desbordats. Així es troben els tallers mecànics de Menorca. A tope, a tope. No donem abast. Estem donant cita per d'aquí dues setmanes i tres, de l'astre. Sempre m'ho reservam un temps cada dia per urgències, però el temps aquest cada vegada redueix més. Per tant, demanant que la gent tingui paciència. L'augment de cotxes durant l'estiu al parc automobilístic cada vegada més envellit, la poca mà d'obra. Sempre estem cercant gent i és complicadíssim. I la manca de relleu generacional. Hi ha poc interès per part de la joventut per poder aprendre aquest ofici de mecànic. En són alguns motius, però també la calor que fa que durant l'estiu augmentin les avaries. La mecànica sofreix molt més esforç que no el que és en hivern i tenim més avaries de sobrecalentament del motor, tenim avaries de rotura d'embrague, de rotura de corretja de distribució. Revisar el sistema de refrigeració, controlar els nivells de líquids, parar atenció als pneumàtics o aparcar ombra sempre que es pugui són alguns dels consells per cuidar el cotxe durant l'estiu. I és que un cotxe aparcat al sol pot superar fins i tot els 50 graus de temperatura. I els cotxes passen pena també, eh? El demà ser el líquid d'aigua, jo això sí que ho control. Intento aparcar-lo en la sombra, però bueno, la veritat és que ni reviso líquidos ni nada. Nada de nada. La precaució és tenir les rodes en bon estat, l'assumpte de la temperatura, o sigui, l'aigua de la temperatura en bon estat, i la revisió feta. I el tema del parasol per evitar un poquet que es calenti molt. I es cap ben clar. Són alguns dels principals consells per no quedar-se sense cotxe durant l'estiu.